Hola amics i amigues, avui hem vingut a Salut Mental Ponent per trobar-nos amb Elsa Schiaffino, una dona que ha tingut que lluitar molt perquè ha passat situacions molt dures en la seva vida. I després d'escoltar el consell d'una de les entitats col·laboradores a la tertúlia de l'IEI que fem a la biblioteca, parlem de la llei de la dependència. Som-hi? Avui hem vingut a Salut Mental Ponent per trobar-nos a una gran dona que reivindica l'estigma que pateixen les persones amb la malaltia del trastorn bipolar, perquè ella l'ha patit a la seva pell. Elsa Schiaffino. Hola, Elsa. Un plaer estar amb tu i un plaer que lluitis tant per les persones que pateixen el que tu has patit durant molt temps. I un dia em deies que tu a la teva vida has tingut que fer molt exercici interior per ressorgir, no? Bueno, això de fet és tal com l'has dit molt bé. Elsa, si trobes més còmode parlant en castellà, pots parlar en castellà. Potser barrejo una mica perquè bueno, de fet he estudiat en castellà i bueno, de moment puc seguir. El que te diria és que jo coneixo salut mental o toco la psiquiatria per la meva filla, que era malalta. La meva filla se'n va anar, ja no està aquí fa 25 o 30 anys, i llavors la patologia me va sortir a mi. La teva filla tenia trastorn bipolar? Sí, en la fase més greu, tocant l'esquizofrènia, molt joveneta, per lo tal, les medicacions, els controls, bueno, tot anava malament. I un dia em va preguntar, un dia que estava ingressada perquè estava en una fase depressiva, em va dir que se'n volia anar. Aleshores, textualment, perquè això no s'oblida, em va dir, mira, una vida normal no la podré fer mai i carn de psiquiàtric no vull ser. I això que mai havia trepitjat un psiquiatre, però ja tenia 18-19 anys que ja començava a saber com funcionava. Diu, ajuda'm a que marxi. I jo li vaig dir que no, que la farmàcia evolucionava molt ràpid, que sortirien medicaments, que això no havia d'estar així per sempre. I bueno, al cap de 4 mesos o així... Als 19 anys es va morir l'Aida? Es va anar ella voluntàriament. I jo... Com et quedes? L'impacte és tan fort. Bueno, jo no vaig poder reaccionar i pensa que, a més, nosaltres no tenim família perquè estic envoltada de gent que marxa, molt joves. Jo vaig quedar tan impactada perquè a mi la notícia me la va donar el psiquiatre que la portava amb ella, perquè no hi havia ningú més, no hi havia un pare que li dius i prepara la mare, no. Aquí era... anem per la via ràpida. Elsa, Aida està morta. Jo em vaig quedar com si això no anés amb mi. Me va acompanyar perquè evidentment vaig tenir que anar a reconèixer el cadàver perquè això és una obligació. I quan vaig sortir d'allà, me'n vaig anar al despatx a treballar. A l'encarregat i a la gent que treballava amb mi els hi vaig dir, perquè això s'havia de saber, i els hi vaig dir, jo ara me pujo al despatx, que ningú quan me'n vegi em diguin els condols ni que no em parli ningú. El dolor és tan fort que si a mi algú m'hagués arribat a dir lo siento, crec que jo, que sóc una persona molt tranquil·la, hagués reaccionat amb violència. Perquè què sents tu? Tu pots sentir, si m'aprecies, el que jo no estigui bé. Tu què saps? Això es va carregar tota la meva vida emocional. Una vida que un dia em deies que estava carregada d'absències. Clar, perquè pensa que el primer que falta és el meu pare, i jo tinc 18 anys. Amb la meva mare no hi ha bona relació, marxo de casa. Aleshores vaig començar una relació amb un senyor 20 o 20 i pico anys més gran que jo, penso buscant una mica la figura paterna.
o un paraigües, buscant una protecció. Però aquest senyor, estant jo embarassada de 7 mesos, vam tenir un accident aquí al costat de Martorell i va morir davant meu al terra i tampoc vaig poder plorar, perquè jo, és que em queda tot això, em deixa freda. I va morir, o sigui, ja en portem 2. Després va morir la meva mare, siguent jo jove també, ja en portem 3. Després va morir la meva filla, ja en portem 4. I després, l'última parella que jo he tingut, que estàvem vivent en un xalet que jo tenia, també es va morir. Aleshores jo, com que trato sempre de desdramatitzar una mica les coses molt fortes, perquè si dramatitzem no guanyem res i a sobre pateixes més, pues vaig dir moltes vegades de broma, he dit, no te hagas amiga mía que te mueres. Això ho he dit una mica per treure-li. Però de fet és quan jo començo a tratar-me en psiquiatria, se'm diagnostica bipolar i jo estic molts anys amb el període de negació. Vull dir, hi ha gent... De no acceptació de, no acceptació de la malaltia. De la malaltia. Per això, clar, també m'han passat molts anys. Clar, amb tot aquest impàs, tu eres mestre, després passes de mestre a propietària de locals. Un bar musical, sí. I llavors, aquí és on comença el contacte amb la nit. Sí, però la nit, al ser jo una persona més diurna que nocturna, jo sempre ho he dit, els locals de la nit o la gent que treballa de la nit amb el que podem dir ocio, ha de ser gent que no li agradi la nit. Perquè tu, si t'hi fiques en un puesto d'aquests i a més t'agrada veure i a més t'agrada el cachondeo, l'últim que faràs és negoci. Això ho ha de portar una persona com jo, que no m'agrada res de tot allò. Tot i no agradant-te, vas caure en un pou, amb el pou de l'alcohol. Sí, però jo, si jo ni hi era als locals, jo controlava i portava les compres, les ventes i tot això, però jo tenia un cambrer, tenia una encarregada, he tingut seguretat, vull dir que jo no estava allà mullant-me. Feia una mica de relacions públiques, passava per allà per controlar, evidentment, però jo no havia fet el dol de la meva filla, no l'havia fet. A l'alcohol et va ajudar? I aleshores és quan jo, no em preguntis com, perquè te diré, no ho recordo, no sé com, sopant amb 2 amigues meves, elles 2 estaven sopant i jo estava amb un whisky amb cola. Com se'm va acudir demanar un whisky si jo no bevia? A casa meva no ha hagut ningú bebedor i jo no bevia. És més, te continuo dient, a mi l'alcohol no m'agrada. I no vaig fer cas. I aquí ja comença una història de consum a límites... Bueno, ja no sé què dir-ne, perquè en condicions normals com estem ara, seríem incapaços de beure'ns 2 botelles de vodka o de whisky, que era el que jo feia. Llavors, al final tenia... De l'alcohol, l'únic que puc dir, si es pot dir algun positiu, que és molt dir, però vull dir, el consum d'alcohol no té res de positiu, però si es pogués dir alguna cosa, és que jo, que he sigut una dona molt tancada en les meves emocions, vaig treure tot el que portava de 50 anys enrere. Ho vaig treure tot. I clar, però vaig fer una addicció, me'n vaig anar amb un especialista en addiccions, psiquiatre també, li vaig explicar el meu cas i llavors em va dir que no havia fet el que es diu una addicció, no. Que segons millorés la meva depressió, baixarien els nivells d'alcohol. El que passa és que tu llavors et vas posar en un món que recordo que m'explicaves que has traficat amb tot menys amb drogues i nens. Sí. Quan toques fons? No, no, però jo... Bueno, traficar potser és una paraula massa forta. Vull dir, jo he comprat i he venut i he fet d'intermediària amb tot el que jo he pogut guanyar-me la vida. De fet, jo estava molt ben posicionada. Hauria pogut morir de vella tranquil·lament. Menys amb nens, ni drogues, ni coses d'aquestes. Però bueno, és que si tu busques negoci de veritat i estàs relativament relacionada, sempre surt un negoci. Home, i si a tu t'agrada i no, jo m'he guanyat molt bé la vida. Jo ja t'ho dic... Però quan toques fons?
Jo toco Elsa. Fons quan me'n veig fora ja de Barcelona. Els meus amics de Barcelona, com sempre, quan estàs bé, molt bé, després l'esquena. Llavors me'l vaig traslladar a Tarragona, perquè tenia un xalet allà, i me'n vaig anar a viure al xalet. Vaig malvendre els pisos de Barcelona. Em van estafar, perquè com que sempre estava amb el got a la mà, pues tira pa'lante, firma aquí, pues firmamos. I d'aquesta manera va ser, el xalet també el vaig perdre. Aquí et visualitzes tu, que això és una cosa que m'ha sorprès i potser li pot passar a d'altres persones que t'estiguin escoltant. Visualitzes tu mateixa, et visualitzes a tu. Sí, a mesura que vaig parlant, jo tinc la imatge al meu cap. Però un bon dia visualitzes la teva situació. Aleshores, un dia és com si se m'encengués una bombeta al cap i me vaig donar que jo no era jo, que aquesta personalitat no era la meva de 40 anys. I l'apartament, que era moníssim, que estava pates arriba, jo no m'havia dutxat en 2 o 5 mesos, vull dir, me vaig donar i vaig pensar, què és això? O me n'en surto d'això, o me'n vaig. I ho vaig dir en la mateixa serietat que ho va dir la meva filla. O, perquè això no és vida. El que estic fent, tombada en un sofà, bevent dia i noche, i a sobre medicació, i ara me la prenc, i ara no me la prenc. Això no és vida. I quan engeguis aquest clic, què és el primer que fas? Jo mateixa, jo no tenia mòbil, però em cauen molt mal, me'n vaig anar al carrer amb una bata i un camisón que em portava a sota, i li vaig dir a uns senyors que passaven pel carrer que truquessin als Mossos. Van venir els Mossos, que em coneixien, perquè sort és tan petit que es coneix tothom, i em van veure sentada en un esglaó del carrer, i els vaig dir que truquessin una ambulància i vaig demanar un ingrés voluntari. Em van portar al Santa Maria, vaig estar com a 10 dies o així, me van estabilitzar, el primer que van fer és dutxar-me, però a part d'això vaig estar com a 10 dies, els 10 dies em donaven l'alta perquè m'havien estabilitzat, però una doctora d'aquí em va dir si m'agradaria estar al meu una estada de mig termini a un centre, a Sant Joan de Déu, al Macelles. Però jo, com que no tenia ningú darrere ni davant, doncs vaig dir, pues sí. I bueno, vaig estar allà, i allà van trobar una medicació, que de fet és la mateixa que porto, i ja han passat anys, que m'ha mantingut en condicions normals de vida, perquè una de les coses que jo crec, però a més m'ho ha comentat la meva psiquiatra, és que, i això sí que ho dic pensant en totes les persones que tinguin una malaltia tipus bipolar, tipus depressió, no m'hi ficaré en altres històries, jo no soc metge, no puc parlar, però amb aquestes dues malalties, si tu portes, si tu estàs ben diagnosticat, portes bé la medicació, no prens alcohol, pots fer la mateixa vida que fa qualsevol persona que no tingui aquest trastorn. Elsa, i és necessari arribar a tocar fons per visualitzar-nos? Això deu anar molt amb la personalitat de cada individu. Jo... Però a vegades fins que no toquem fons... No, jo vaig reaccionar quan ja no quedava... Quan tu penses... Perquè uns dels... Ja no et quedaven diners, potser ja no... No, però ja els diners ja, està... ja és no, secundari, però... Em refereixo que ja està tot... Perquè si hagués tingut diners, tampoc m'hagués aixecat del llit, continuaria vivent, no sé què... En aquest sentit, ara és quan són necessaris els diners, perquè ara estic bé, clar, i ara tinc que buscar un pis, hauria de comprar això o allò. Però quan estàs d'aquesta manera, doncs t'és igual. Aleshores, el que jo sempre penso és que, a part del professional que porti cadascú, hi ha una tasca per fer i s'ha de fer des de tu mateix, des de la persona que té el problema. Aleshores, què és? Treballa, treballa, treballa. Quan dic treballa no em refereixo que se'n vagin a treballar. Treballar el teu interior. Tu has de treballar la teva intel·ligència, t'ha d'ajudar a conèixer-te. El primer, a conèixer-te,
I sapiguent, en castellà, jo diria, saber por dónde muero. Un cop que jo em coneixo bastant i sé els meus punts, doncs evitar. També arriba un moment que quan són persones que porten tants anys com jo porto 30, arriba un moment que estàs molt cansada ja de prendre medicacions i de... No s'ha de deixar, no has de caure, amb això no s'ha de pensar. S'ha de continuar visquent una vida normal i correnta i no complicada. Si tens feina, doncs vas a la feina. Jo sóc molt gran, no, ni vull ni puc treballar. O sigui, però molt important conèixer-te. I ara estàs molt amb la lluita i amb la reivindicació d'aquest tabú. El que m'agradaria dir és si jo he pogut sortir-me'n, tu també pots. És una qüestió de posar-te. Mira, el dia que jo vaig tocar i em vaig adonar que jo tenia un companyero de vida, mal companyero, però tenia com un mal matrimoni, pa tota la vida. Aleshores, això és la meva bipolaritat. És una mala companyia, però va fer el camino conmigo, no se va. Bueno, pues entonces, lo que en castellano solemos decir, pues si no puedes con tu enemigo, únete a él. Pues es lo que he fet jo, conscientemente de la enfermedad limitante en algunos aspectos que tengo, voy a tratar de llevarme bien. O sea, no me voy a tomar 4 copas ahora cuando salga a la calle, voy a pensar en positivo, si tengo una idea negativa le voy a dar la vuelta, le voy a buscar siempre algo positivo. Sí, sí, tu has passat de la reacció a la negació, de la reacció a negació. De totes maneres, jo ara parlo, has passat a parlo ara molt, jo ara et parlo a grosso modo. Sí. Però tots aquests anys m'han tirat d'un cotxe, m'han pagat, m'han estafat, o sigui, és que m'han robat. El pitjor moment que tu recordes? A mi l'alcohol, que jo l'odio, el que més mal em va fer és que jo era una persona que tenia uns immobles, el xalet, terrenys, inversions. Jo podia viure sense treballar perquè jo sempre m'havia preocupat de com fos gran, no esperar que em donessin una pensió de 3 i no res, sinó tenir jo la meva senectut acomodada. A l'alcohol s'ho va emportar tot. Tot. Això és el que més lamento en el sentit pràctic. En el sentit interior hi ha una cosa, quan tu entres en aquesta dinàmica, la gent no et mira bé. L'endemà has de sortir al carrer perquè potser no tens llet. Tens un sentiment de culpabilitat horrorós. A mi em feia vergonya sortir al carrer perquè em saludaven, però em saludaven perquè no els hi quedava més remei, però estaven pensant en la borratxa aquesta. L'autoestima desapareix, no en tens. Però amb tot i això que t'estic dient, hi ha una cosa que per mi va ser pitjor encara, que jo me despreciava a mi mateixa. Com quan desprecies una persona que de fet no s'ha de fer, o desprecies algú que no t'agradi molt. Sí. Això, si tu ho sents de tu mateixa, és que t'has desdibuixat ja, ja no ets la Elsa ni la Mari, ni ja no te reconeixes quasi. I això millora això, evident, l'autoestima, la relació amb la gent, tot això, en la mida que tu te'n vas sortint de lo que podia haver arribat a ser una addicció, que no va ser, forçosament jo vaig dir un dia, no bebo más, no vaig tenir ni síndrome de abstinència, ni psicòloga d'apoyo, ni res. Sí. I això m'ho va dir també el psiquiatre de dependències. Em va dir, després de diverses setmanes que em vaig veure, em va dir, diu, dejaràs de beber quan quieras. Exacte. I de fumar no qui me quite. Quiero decir que no havia fet una dependència. El millor moment de la malaltia o de la meva vida? De la teva vida.
El moment que més em va commocionar, el naixement de la meva filla. El que més, d'alguna manera, em va fer veure les coses d'altra forma, perquè quan jo, la nena, va néixer, la vaig assumir, jo sóc una persona més aviat protectora, també una mica controladora, sense ser patològic, però és aquest el meu perfil. Jo vaig assumir com... era part de mi, o sigui, per això quan va marxar, jo durant uns molts mesos no me sentia al braç esquerre. És com si haguessin tallat una... després, sí. Però la sensació també que jo tenia és que físicament m'havien tallat un tros. Després tot va passant... La malaltia, un cop resolta la situació i com estàs ara amb una vida totalment normalitzada i tal, la malaltia què t'ha portat de positiu? Jo no sóc com moltes persones, com la majoria, que totes te diuen, home, pues defectos, claro que tendré, pues dime uno, y no te saben decir ninguno. Yo sí sé todos los defectos que tengo. En un momento de mi vida he sido prepotente. No me gusta que me lleven la contraria. Bueno, cosas de este tipo, de carácter, de personalidad. Soy una mujer muy visceral, aunque yo pueda dar una cierta apariencia de calma, esto lo he conseguido a base de trabajar. Yo era una persona que, bueno, a los 25 años era una bomba de explosión. Y no porque estigues malalta ni molt menys, porque era el meu caràcter. I ara... Però tu notes que has millorat a nivell personal. Clar, però això també va ser abans de les malalties i tots. Vaig adonar-me que no pots anar per la vida posant-te en problemes per tres i no res, i vaig pensar, no, esto hay que cambiarlo. Per això jo sempre incideixo molt en que tu te coneixis, perquè si jo no arribo a pensar que sóc bevent, que soy prepotente, que no sé què, pues no li hubiera puesto el remedio que pertenecía a cada cosa. Y entonces, bueno, pues empecé a trabajar yo por mi cuenta. He de reconocer que en una conversación así normal y trascendente, una psicóloga, que no me llevaba ni mí ni mucho menos, yo he tenido amigas psicólogas y psiquiatras en Barcelona que no me han llevado, que han sido amigas, me dijo, trabaja, trabaja, trabaja. ¿Y cuántas veces le estaré agradecida por decirme trabaja? Que el primer día que me dijo trabaja, no la entendí. Pensé, ¿trabaja? ¿De qué quiere que trabaje? Después entendí el sentido, que era un trabajo interior que yo tenía que hacer conmigo misma y tal. Y bueno, tan mal no me ha salido. No, desde luego, o sea, yo llevo una vida completamente normal. Un hándicap, que no tengo un duro, que estoy arruinada, pero es que está media España. O sea, quiero decir que en este sentido lo raro era como estaba antes, no como estoy ahora. Entonces... ¿Un consejo que donarías? Per una persona que... Quan t'adviertes. Estigui... Quan adverteixis. En mala situació. Quan adverteixis. Encara no toqui fons. El primer símptoma de que jo pot desenvolupar amb un mal més greu, si tu sol no pots, busca ajuda. Però no ho deixis passar. Perquè si ho deixes passar, com jo, va anar creixent, va anar creixent, va anar creixent... Jo em penso que als 10 anys encara no havia fet el dol de la meva filla i estava per ahí haciendo de les mies. I molta introspecció, molt pensar en tu, molt veure, que això costa també, però veure el sentit positiu que té la vida. No sé si t'ho he comentat a tu o li estava dient a la noia aquella que a mi el psiquiatre meu de Barcelona i de la nena em va dir que mai més em farien mal. O sigui, el que era un fet luctuós i un fet negatiu totalment, també te'l podies mirar de dir, bueno, jo ara soy immune, perquè nadie nunca me va fer més daño que del que he passat. I això ho assumeixes, i a més és una veritat, vull dir, a mi em pot deixar un nòvio, puc perdre els cèntims, no sé què, però sempre em farà menys mal que
en la marxa de la meva filla. Clar, evident, sí, sí. O sigui, sempre el mirar-te en positiu, mirar-te en positiu, tenir o treballar l'autoestima. Jo, te dic la veritat, no l'he tingut que treballar molt, perquè jo la temporada aquesta no en tenia, però jo en condicions normals, està mal que ho digui, però quasi sempre m'he sortit per munt. Vull dir que és que, bueno, que sempre he tingut una autoestima, m'estimo jo molt, moltíssim, i si me preguntes a mi en tono col·loquial, pues te diré jo, me considero una diva, o sea, vamos, me considero divina. Que no me lo consideres tu, m'importa un pepino, me lo considero jo. Moltíssimes gràcies, Elsa, si per, per aquesta entrevista. Segur, de ben segur que els teus consells arriben a molta gent. I arribaran amb aquesta entrevista i amb tertúlies, que tu ja m'has dit que participaràs amb les tertúlies del nostre programa, i t'ho agrairé moltíssim. Jo tot el que pugui ser, explicar-nos tota la teva ficar història, un granet de sorra perquè la cosa tiri endavant i plantar-li cara a la malaltia, lluitar i donar a conèixer. Jo no vaig pel carrer dient soy bipolar, soy bipolar, no. Però no tinc cap problema en reconèixer jo soc bipolar. No, jo soc Elsa, soc maestra. I entre altres coses, tinc una malaltia que soc bipolar. Bueno, però una persona que és diabètica tampoc va pel carrer justificant-se. Jo soy càmera de televisió i me llamo Juan i además soy diabético. Jo lo asocio así. Sí, no ens hem de justificar. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Una abraçada. Una abraçada. Molt bé, maca. Des del restaurant Rens Kitsch us aconsellem amb el peix que les seues coccions no siguin unes coccions fortes, altes, de forma que quedi el peix sabrós i amb tota la seva vitamina. A l'IFOR es parla de l'estat del benestar. Doncs sí, es parla de drets i polítiques per a les persones amb discapacitat. De fet, es crea la llei el 2006, la llei de dependència. D'aquesta llei vull parlar amb les col·laboradores d'avui, la Rosa Palau, que t'hem de donar l'enhorabona, bueno, perquè a part de totes les tasques que fas ajudant a associacions com Dom Lleida i d'altres entitats, a partir d'ara també ets coordinadora de la Federació Catalana del Voluntariat Social. Enhorabona. Gràcies. Bueno, sí, agafat... I molta força. Bueno, me farà falta, perquè he agafat el relleu de l'Assumpta Costafreda, que ha fet una tasca excel·lent, i per tant s'ha de continuar la tasca d'en Bella i posar-hi alguna cosa més. Me farà falta força i ajuda, eh? Força i ajuda. De tots. També ens acompanya la Montse Bertran, vicepresidenta de l'associació ASPID. Molt bones. I la Dolors Galariana, regidora de Cultura de l'associació, de l'Ajuntament d'Albatàrrec, i està amb tota la gent de l'associació Sant Roc dels jubilats d'Albatàrrec. Per parlar, precisament, igual hi ha moltes persones al teu entorn que pateixen el que no es compleixi aquesta llei, la llei de la dependència. De complir, se complix. Dintre dels marges, se complix. L'únic que ja trobem algunes manques en alguns punts d'aquesta llei. Com pot ser, per exemple, quan fan la prestació econòmica, no te la donen des del primer dia. T'estàs un munt de mesos a cobrar. Hi ha famílies que, a veure, poden fer potser càrrec, però hi ha unes altres que no se poden fer càrrec des del primer dia, fins que cobren. Claro, jo trobo que això és una petita mancança que s'hauria de valorar a l'hora de fer. Després també falten recursos. A nivell de... Claro, la societat, avui en dia, abans, és el que dèiem a les pensions, la gent ha envellit molt. I el que és el nucli familiar, el que era la dona que es quedava abans a casa a cuidar-los, no se queda. Per tant, claro, al no quedar, claro, necessites més recursos, tant de gent, tant de residències, tant de dia com
jo crec que tot això no està pensat encara... Ells tenim la previsió de 2 anys, però clar, això en 15 anys se'ls ha desbordat. Jo crec, des del punt de meu vista, se'ls ha desbordat. I clar, hi ha unes petites mancances amb tot això. Se'ls ha desbordat o se'ls ha inundat? Ja? Perquè sí. Jo estic indignada des de fa moltíssim temps i és un tema que anirem matxacant contínuament amb aquest programa precisament perquè estic molt indignada. Perquè com pot ser que quan posen, per exemple, la llei antitabac als bars i que tenen que adoptar una sèrie de mesures i s'han de fer una sèrie de coses, és que al dia, si no ho tenien fet, si no ho tenien preparat, pues rebien unes sancions pues considerables. Com pot ser que del 2006 es pugui propugnar una llei com aquesta i no es vagi al darrere tant de les empreses com dels llocs perquè no es compleix? O sigui, perquè es compleixi, no s'hi va al darrere. I és una llei que és que ve que no es compleix ni la meitat. I estic molt indignada. Jo ja us ho tiro. Tu també estàs indignada. És que perquè no hi ha voluntat. Jo, això que diuen que no hi ha diners, com que he vist que n'hi ha tants, segons per en quines coses, no hi ha voluntat. Jo no puc entendre, primera, que no es miri la balança, el que cobra una pensionista o un pensionista, i després com necessita l'ajuda de la llei de la dependència, que per això està posada, quan un no es pot valgui per ell mateix i necessita l'ajuda, no estic d'acord de la manera que fan les valoracions. Jo he vist com fan les valoracions, però és que per lògica, a partir de certa edat, ja no cal fer valoracions, perquè una persona a 90 anys, si, ni que tingui la ment bé, té 90 anys, té el cos desgastat, no pot fer les coses de la mateixa manera que quan tenia 10 anys menys, necessita ajuda. Per l'edat sola necessita ajuda. I allí ve una noia, jo sempre he vist una noia, pot haver a vegades que sigui un home, m'és igual, camina pel passillo, tiqui, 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 ensenya'm on dorm, aquí, i vostè en té lavabo aquí. Amb això et valoren que no necessita ajuda. Però que aquesta persona, les 24 hores que està al dia a casa, necessita algú que l'ajudi o la banyi, o li ajudi a fer el menjar, o li ajudi a limpiar la casa, i li faci una mica de conversa, tot això, si tu veuen que tu per tu sola camines i que veus en el caminador i portes un penyal, ells no et donen el grau de dependència que necessites. Aquest grau que necessites tu de dependència, que és el 2, és el que necessites per entrar en un centre. És així? Sí, és així, sí, val. Sí. Quan has d'entrar en un centre, places concertades cada vegada menys. Hi ha unes llistes d'espera que has de buscar la de l'entorn, a veure si toca la loteria, que te'n toca alguna de les que tens a la província. Avui una residència estem parlant d'uns 1.400 euros, siguent quedant-me enrere, que la majoria valen 1.600 i 1.700, però ja dic un preu així, genèric. Una persona que avui cobre 600 i pico d'euros, que cobre la majoria de jubilades, les que són jubilades del camp, 600, 700 euros, ja em direu vosaltres, aquells 1.000 euros que li falten, qui els hi posa? Perquè, clar, quan t'accepten la plaça concertada de la llei de la dependència, tu potser fa 8 mesos que l'has hagut de pagar. I a la millor has hagut de demanar un préstec per pagar aquella plaça del teu pare o de la teva mare. I a vegades, quan arriba l'ajuda que tu has demanat i t'han acceptat, tu ja no ets d'aquest món. Llavors, jo estic molt indignada, perquè si tothom diuen, tal com diu la societat, que han de tindre una vellesa digna, això no és una vellesa digna. Perquè avui els fills, tothom té les seves obligacions, té les seves hipoteques, té els seus gastos, i no tothom pot pagar la diferència del que vol una residència als pares. Al contrari, que hi ha pares que amb la minsa pensió han d'ajudar els fills. Sí. Llavors, jo crec que no hi ha hagut voluntat de res. Els importa un pito els vells d'aquest país. Els padrins els importa un pito, només els importen els padrins quan han d'anar a demanar el vot. Llavors van a tocar tots els padrins. A tots els hi paguen un aperitiu, un berenar, a la xerrada, i els hi van a comprar el vot. I amb això estic molt indignada. Mira, ara ha hagut canvi de govern, ¿vale? Fa poc temps. Mira, jo no ho sé si serà millor o serà pitjor, perquè ja no sé de quin color vull ser ni el color que sento ja, amb tot el que hi ha hagut. El que sí que tinc clar és que el que fa el Rajoy és inacceptable i havia de marxar.
tinc una mica d'oxigen a que aquest que he entrat ara, sigui un any, sigui dos, el primer que he de fer és benestar social, la llei de la dependència, les pensions dels padrins, que són les persones més febles, i ha d'entrar per aquí. Perquè si entren a governar o intentar governar i no van per aquí, no cal que facin res, perquè això, aquestes són les bases que aguanten la societat. Però si aquests padrins i padrines que avui pateixen d'aquesta llei de la dependència, que no hi han cregut ni que l'hagin aprovada, resulta que aquesta gent són els que ens han donat a nosaltres el benestar fins al dia d'avui, que són els que hem cotitzat i han pagat, i avui ells resulta que estan a casa molts marginats, eh? Molts marginats, molts que de vegades en tenen sort del veí, de la veïna i de l'amic i de l'amiga. Sí, jo parlant amb persones que fèiem aquesta tertúlia, doncs sí, a mi m'han dit, aviam, aquesta és una llei que es va fer per tapar boques a la gent i així s'ha quedat. Són grans pactes, crec jo, que a nivell polític, desgraciadament, es produeix això, són bueno, posades en escena que queden molt bé, però que normalment es fa amb col·lectius amb situació de vulnerabilitat. I és aquí on ve una mica la indignació, perquè generes molta expectativa, no? I en aquest sentit crec que hem de ser tots molt més responsables. És a dir, penso que amb la llei de la dependència el que es va dir inicialment, des del mateix moment en què va néixer, és que ja va començar sense una dotació pressupostària que abarqués tot el que deia que abarcaria, perquè no només hi ha tercera edat. És a dir, una situació de dependència la viu qualsevol persona que té una mancança a nivell físic. I per tant, també són persones menors de 65 anys. Estem parlant d'un volum de població importantíssim. Això també va generar moltes expectatives amb la figura del cuidador no professional, com ja comentava abans, una figura també molt important, perquè tota aquesta gent que necessiten un respir, que veien una possibilitat de que tant el seu familiar com ells mateixos poguessin gaudir d'una qualitat de vida, doncs es troben que, clar, si tens la prestació tard i malament, al final, què és el que ha passat aquí, no? Per tant, jo penso que estic totalment d'acord amb el que diuen, no? I sobretot amb el sentit de la irresponsabilitat en el moment que tu planteges una cosa sense tenir-ho ben lligat, sense saber de quina manera tu això ho cobriràs, no? Com compliràs amb les expectatives de tantíssima gent? Penso que això és el que va decepcionar molt a la gran majoria de la població, no? Perquè allí van veure, bueno, no ens enganyem, una possibilitat de millorar en qualitat de vida amb persones que realment fins en aquell moment tenien una situació molt, molt, molt dependent. I també estic d'acord, nosaltres, per exemple, amb ASFIT ens hem trobat en situacions de valoracions que persones que van amb cadira elèctrica perquè tenen un servei de grua perquè el transporti fins a la dutxa o fins al llit o fins on sigui, doncs, com que tenien ells, s'havien comprat aquests suports, automàticament els hi baixava el grau. Clar, jo crec que pifiar des d'aquesta mena són greus, no? I després, clar, a nivell polític es fa el plantejament, es fa la idea, està molt bé, però després hi ha d'haver una dotació de recursos i una plantilla tècnica que pugui desenvolupar tota aquesta tasca amb la qualitat que requereix. Quan tu no dotes de tot això, clar, al final peta sobre la persona vulnerable, no? Una plantilla tècnica, com tu has dit, molt ben qualificada, però també que estigui ben pagada. Perquè aquestes feines, no hi ha diners per pagar-les, perquè si hem tingut padrins a casa, veiem el que comporta un padrí a casa a certa edat, no? I vull dir, jo dic que s'ha de tindre tant sentiment per dedicar-se als padrins que no hi ha diners per poder els pagar bé. I avui estan mal pagats també. Vull dir, per tant... Ara, també penso que s'ha fet molta picaresca... Penso que s'ha utilitzat les pugnes polítiques per fer força en aspectes com aquest, no? Ho trobo gravíssim, eh? Per exemple, la llei contempla que l'Estat ha de finançar fins al 50% a les comunitats autònomes. Com a molt, ha finançat el 15%. Llavors, tota la resta ho ha hagut de portar la comunitat autònoma. A què juguem? O sigui, i jo penso que tot això al final és una picaresca per aconseguir, doncs, cadascú el seu joc polític. És a dir, la política la fem les persones i ha d'anar orientada a les persones. Si les persones que estan al capdavant, els servidors públics, no tenen clar això i acaben fent ús i abús d'unes eines que han de servir
pel bon ús de la ciutadania, arriba un moment que és quan la gent doncs no pots més, no? I dius, clar, bueno, amb això no, no s'hi pot jugar, perquè són situacions molt delicades, no? I insisteixo, no només parlem de gent gran, que efectivament cada vegada la població està molt més envellida i que aquest sector de per si ja té un problema a banda de la situació de la llei de la dependència, perquè a nivell de recursos en general, a nivell de centres de dia, de residències, de sociosanitaris, hi ha una mancança important pel volum de gent que ho necessita, no? Si a més els inclous amb una normativa que ja no compta amb la dotació de recursos adequada per poder-ho desenvolupar, doncs, bueno. I de vegades també el que tu has dit, que la comunitat autònoma és la que ha de donar els recursos per cobrir aquesta necessitat, també ens hem trobat, perquè ho he viscut, tindre un avi en una residència, una part la pagues tu pel que l'avi cobri, l'altra part la paga la comunitat autònoma. També ens hem trobat que la comunitat autònoma dir que no tenia diners, portava atràs de pagar als centres, a les residències, i això ho havien de pagar les famílies. Si en tens bé, si no, també. Així no hem funcionat. Jo penso que falta sensibilitat i falta que el propi govern s'ho cregui. S'ho cregui que aquesta és l'eina principal per poder tindre una societat desenvolupada. I no s'ho creuen. Només s'ho creuen al moment d'anar a fer vots. És així. Jo penso així d'aquesta manera. I per tant, potser si ells tinguessin els padrins en aquestes situacions i no tinguessin la butxaca tan ampla, per poder cobrir ells que tenen més diners les seves necessitats, potser d'aquesta manera hi apostarien més. Bueno, és que crec que clar, al final ells gestionen els diners de tots. Ah, clar, clar. Gestionen, clau, no? Però llavors, no els gestionen bé, no els canalitzen el camí que han d'anar. Si la població, no? et quedes desprotegit quan ho necessites, jo penso que abans has dit una cosa molt interessant, no? De dir, ostres, que ara sembla els avis han passat de ser part de la solució, sí, que han estat actius, a ser part del problema. Part del problema. Ostres, això jo considero que és molt dur, no? Com a societat, trobar-te en una situació que dius, bueno, quan el moment que jo ho necessiti, jo aporto via impostos, via, bueno, salari, no? Aporto unes quanties per l'estat del benestar i per quan jo ho necessiti, doncs m'ho trobaré, no? I no és així. Saps què em preocupa, Montse? Llavors, i no voldria que se vos agatxen Déu, però a vegades sembla un xiste, però no és, Em preocupa que, com que són part del problema, els avis, que no arriba un moment que els donen una pastilleta que ja no es desperten per treure problemes a certa edat. M'entens el que vull dir? Potser arribarà un moment que sí que tindran data de caducitat. Aquí sí. Això ja em preocupa. Hi ha moltes situacions d'abandó, de solitud, bueno, sobretot en grans ciutats. Ciutats, sí. Que els deixen clar, no puc pagar, el que dèiem, no? Com que no puc pagar el meu padrí, pues me'l tinc a casa, però jo me n'he d'anar a treballar. Claro, claro. Pues el tinc allí com puc, com sigui. Com clar, bueno, això, però és que això és real. Hi ha molta cosa silenciada. Moltíssima. És que com se pot pagar un centre o una persona que vingui a casa que surt encara més car que un centre, perquè ha de tindre els seus dies de festa i també has de posar algú altre si tu no pots, amb les pensions que avui, com han de pagar el que val avui una residència? És impossible, eh? Doncs llavors la llei de dependència, que és el que ha de cobrir, sí, no ho cobreix. Jo penso que aquesta llei, per mi, personalment, crec, una de les coses que a mi més em va agradar és que reconegués aquesta figura del cuidador no professional, de la gent que decidia, que deia no, jo ho he fet tota la vida, m'hi vull quedar, i que aquesta gent s'hagin trobat igualment desprotegits, no? Penso que no, s'ha generat molta expectativa i al final molt poc resolutiva. Sí que és cert que ara les valoracions es fan bastant dins del termini que toqui, les valoracions, podríem discutir com les fan, quines valoracions són més... Quins baròmetres hi ha, però una vegada tens la valoració, després tens l'altre problema, no? El que deien, que clar, clar, si cobres la prestació, si parlem gent amb una esperança de vida curta mitja, home, no pots començar a donar-los la prestació al cap de 2 anys. Que 8 mesos, normalment. No té sentit. I aquests 8 mesos, mentrestant... 18 mesos. Aquests 18 mesos, mentrestant, com ho paguem? És el que t'estic dient. Perquè avui... Les famílies han de fer un sobreesforç per poder pagar. I hi ha famílies que el que diguem, que no poden fer. Doncs tornem al mateix. El benestar, on està? Jo penso que ara, si no tinc mal entès, l'any passat... ja a Madrid ja es van posar d'acord per donar-se un plaç de 2 anys, no? Sí, 2 anys. Perquè tot això es regularitzés. Sí.
Pensem i que amb aquest anys? Canvi de... Sí. Perquè, a veure, també hem, fora el 19, fora. Hem tingut una inestabilitat política sense precedents a tots nivells, que des de logo, amb tot el que competeix a serveis socials, no ha ajudat en absolut. Sí. Perquè han parat prestacions, bueno, ha sigut un drama. Sí, no? Sí, a moltíssimes entitats sí, se'ls han paralitzat. No? Com diuen, bueno, a veure, a partir d'ara, amb aire fresc... Som dels països que estem més a baix de tot en tot això, que hem d'aprendre molt, vull dir, els governs, que tots fan les seues trobades i els seus congressos, haurien de prendre el model de que més em diguessin quina carta vostè faria de seguida al president del govern, és el que hi hagi, a base social. Els padrins i les persones pensionistes, el primer. Si no van per aquí, no cal que facin res tot l'altre. Primer han de tocar el més feble. Els col·lectius vulnerables... Més vulnerables. S'han de protegir. I estan marginats, estan molt marginats. Molt. Com jo sempre ho dic, el Josep Giral sempre em deia, les entitats socials, diu, sempre som les primeres, quan hi ha problemes, les primeres amb què ens disparen cap a fora, i les últimes... Quan hi ha recursos. Sí. És al revés, hauríem de fer al revés. Quan hi ha recursos, primer els més febles, els més dèbils, els que més ho necessiten, perquè els altres que tenim les dues mans i el cap i unes cames per guanyar-los la vida, haurem de lluitar per un conveni millor, però no necessitarem del govern. El govern ha d'anar a les persones que han fet la seva tasca a la vida i n'hi ha que no l'han feta perquè no la poden fer, però se'ls ha d'ajudar. Se'ls ha d'ajudar. Jo crec que aquí, almenys aquí a Catalunya, som molt rics amb una xarxa d'entitats. El tercer sector és fort i ben qualificat. Hi ha professionals que estan molt professionalitzats per fer atenció. I penso que a nivell de govern és molt important que aquest treball en xarxa es faci amb qualitat, es sàpigui fer, no? Perquè estic totalment d'acord que no serveix. Ara falta un any per les eleccions. Doncs hi ha 100 entitats que diuen, bueno, aquest any això serà bueno, una anada i vinguda de fotos, de quedades, de postureig, de... Clar, no. Ara s'ha de apretar per això. Utilitzem que tenim una societat activa, que es mobilitza, que s'agrupa, que fa associacions per complementar allà on la política no arriba, i a més especialitzats, perquè jo si tinc una espina bífida, doncs qui millor per poder gestionar les problemàtiques que em puc trobar en el dia a dia, és a dir, complementem, són treballs complementaris que ens necessitem mútuament, però que ho hem de saber fer. No pot ser que només existim l'any abans de les eleccions. Jo penso que s'hauria de valorar molt més a totes les entitats perquè li resoleu, totes, clar, li resoleu tot el problema. Pares molts cops. Us hi filtren tots els problemes, pares molts cops, us hi fan de filtre dels problemes. Pares està claríssim. Molts cops. La baixada, o sigui, les retallades és el que ha fet, per exemple, que s'endurissin els requisits en les valoracions per les prestacions, perquè s'han endurit moltíssim. Jo, tal com fan les valoracions, sempre els he vist al mateix camí. Sí. Jo, des que m'hi he trobat jo, vull dir, fa 10 anys enrere no sé com funcionava, perquè encara els meus padrins encara podien estar per ells mateixos. Però jo les valoracions que veig dels 4 o 5 anys cap aquí fan riure. I em sap molt greu per les tècniques que els fan, que no és que vagi contra ells no, i contra ells, els perquè ells els criteris no els marquen ells, això t'anava a dir jo, els hi marquen, els hi marca el de dalt, però home, fa pena, fa pena, jo ja hi he sigut, és que ja he volgut ser quan els hi fan, i dic ja està, llavors bueno, fer la carta que arriba, la carta que aquesta persona és apta, a 94 anys és apta, home, va. Jo estic molt indignada, què vols fer, jo? Mira, jo els diria als espectadors que ens veuen, ara és un any, és el que has dit tu, és un any d'aquestos, no? De postureig. Lo vot ha d'anar lligat amb un compromís firmat de l'assistència social de les persones que ho necessiten. Lligat així. I si no, no hi ha vot. I amb un compromís, amb un paper firmat. Jo fora dura amb això. No, és que no pot ser, és que no pot ser, perquè és que tots és un camí que si no ens passa una desgràcia, ja hem d'anar a morir amb una edat, i que tots hi volem arribar amb una edat que ens puguem... Jo penso a vegades, oh, això no em puc valgar per mi mateixa, qui m'ajudarà, qui em cuidarà, tant jo com el meu marit, i cadascú podem pensar a casa nostra, oh, però si no, val tant i no els tenim, què farem? Que ens deixin pixats i cagats en un raconet, parlant així malament? Home, no. No. Jo, a les campanyes, que vaig als mítings i els escolta, els posaré verds i parlaré d'aquest tema. I hem de fer... No, ho hem de fer la... No, però ens hi hem de... La societat... Ens hi hem de posar. Hem de tindre el xip, que més igual que siguin guapos, bonics, igual, prims, igual, més igual això. El que vull és que el que diguin ho hagin de comprometre i ho firmin. I si no ho compleixen, a la calle, un altre.
Han d'anar per aquí, i la societat, ens han, de la mateixa manera que els avis s'han revelat, que sort n'hi ha hagut, i les dones sort n'hi ha hagut, de que canvi el model de la societat, hem d'anar per aquí. Nosaltres hem d'anar a fer por als polítics que ens venen a buscar el vot. Hem de ser valents i valentes. I a partir d'aquí ja veurem com les coses canviaran. Inclús també, dintre del pacte de la dependència, seria interessant que es pogués desenvolupar recursos per persones amb discapacitat més joves, que no, no tenen 65 anys, i que no estan en una situació de pos d'estar a casa seva, no? Són persones que han d'estar, que la seva esperança de vida és alta, i clar, tenen una situació de dependència gravíssima, no? I això també és una cosa que no, per exemple, el nostre sector ens preocupa moltíssim, perquè no, són persones que no estan encabides enlloc. Clar, és que hi ha un buit aquí. Per exemple, hi ha un buit brutal. Sí. Hi ha un problema a nivell laboral i dius, ja, però és que si aquesta persona té les mateixes capacitats que algú de 90 però en té 40, llavors no és ni d'aquí ni d'allí, no és d'enlloc. Això però també passa als de salut mental. Alguna hi ha un buit, sí. Alguna cosa s'ha de fer aquí. Perquè, a més, les capacitats que tinguin preservades se'ls ha de poder treballar perquè tinguin el màxim qualitat de vida dins de la seva circumstància. Doncs també trobes que no hi ha recursos en aquest sentit, no? I el que deien, quan ni tens ni creus algun, per exemple, nosaltres amb el centre de dia, que és l'únic centre de dia orientat per persones amb discapacitat física, bueno, hi ha moltes dificultats perquè entri gent, entri nova gent, no? Llavors, al final això és una angoixa per tothom, per la persona afectada, òbviament, però per les seves famílies, doncs imagina't, els pares, que també són joves, perquè si és el seu fill que amb 30 anys ha tingut un accident, per posar un exemple, aquells pares són joves, i es troben en aquella situació, possiblement ells estan en edat laboral. Què fan? Vull dir, crec que amb aquest tipus de normatives, quan es desenvolupen, s'ha de fer a consciència i s'ha de dotar dels recursos adients. Doncs per si no posin consciència, nosaltres anirem insistint de tant en tant. Oi que sí, companyes? I tant, sí. Ho hem de fer, Ho hem de fer perquè és l'única manera de que es despertin. Sí, sí, hem d'anar apretant. Moltíssimes gràcies per aportar tant, tant i tant. Moltíssimes gràcies a les tres. A vosaltres. I a vosaltres us recordo el lema de cada setmana, i és que tots som iguals i cada un de nosaltres som diferents. Us espero.